from Anonymous 41. Salutacions a tots i a totes. Este capítol està dedicat a definir què és informació periodística i a conèixer els diferents gèneres informatius que s'utilitzen en les redaccions. Per cert, sabeu quina és la redacció més gran que hi ha a la Comunitat Valenciana? Penseu. Doncs sí, és la de A. A través d'ella descobrim la tipologia de la informació periodística i les seues àrees d'especialització dins de la redacció d'una televisió. Després, coneixerem com és per dins esta redacció moderna i tecnològica, on està integrada la ràdio, la televisió, la web i les xarxes socials. Però abans ens endinsarem en la definició de què és la informació periodística. La informació periodística té com a característica principal informar sobre fets i temes d'interès general, i la construeixen els mitjans de comunicació, que són vehicles de transmissió d'informació. I quina missió té aquesta informació? Els seus objectius són informar i fomentar l'opinió sobre els fets d'interès social per als ciutadans. Per tant, aquest tipus d'informació emana de l'exercici del periodisme i és imprescindible per a reforçar la democràcia. Però, quines altres característiques la defineixen? Ha de ser nova, ha de tindre interès social i no particular. El gènere primari de la informació periodística és la notícia, que ha de contestar a les famoses 5 W que la defineixen. Qui, diu què, quan, on i per què. Encara que altres autors inclouen una sexta W, el com. És a dir, que la notícia ha d'incloure els detalls del que ha passat. A més, la informació periodística ha de ser certa i ha de provindre de fonts contrastades. Bé, ja sabem com es construeix la notícia, però hi ha altres gèneres que conformen la informació periodística. Sí, està la crònica, el reportatge, l'entrevista i l'article d'opinió. Però aprofundim en la notícia, en aquest cas una notícia de televisió. Veurem una en concret dels servicis informatius d'A. Quinta sessió del juí contra Domus Vidalcoy per la mort de 74 persones. Avui han declarat els pèrits de la defensa. El pèrit de Domus Vi, un epidemiòleg, ha declarat que a la residència no va haver mala gestió sinó mala sort i que era molt difícil evitar la tragèdia. Diu que el Covid va entrar massa pronte, quan encara es desconeixia com es contagiava i com s'havia d'actuar, que el virus podria haver tingut diferents focus perquè dies abans d'aparèixer els símptomes en el pacient zero, quasi 80 persones entraven i eixien de la residència diàriament. De la falta d'atenció als malalts, en canvi, no ha parlat este pèrit, tot i que és un dels cavalls de batalla d'este juí. Estem parlant d'un abandono per part de l'empresa. Si el metge de la UHD va dir que es va trobar una situació d'hecatombe, doncs aquesta hecatombe la vam viure i els números són els que són 74 morts, són molts morts. Com heu observat, la notícia sense la introducció de la presentadora té una duració d'1 minut o 1 minut i 10 segons per norma general. Entra en els fets de manera directa, no interpreta els fets. Compta el que ha ocorregut, incorpora les fonts i talls de veu i no porta música de fons. I per què penseu que no porta música incorporada? Així és, heu encertat, perquè la incorporació d'alguna melodia inclou un factor subjectiu a la notícia. Hi ha altres formats on sí que es pot incorporar, però en la notícia, no. Perquè la notícia ha de ser objectiva 100%. No hi ha interpretació en ella. Compta simplement el que ha passat. I en la crònica podem incloure bandes sonores? Doncs tampoc, encara que té altres característiques que la diferencien de la notícia. És més llarga en quant a duració. En televisió sol durar 1 minut, minut i mig, minut 40 segons. A diferència de la notícia, té un caràcter més valoratiu, encara que no hauria de detectar-se en ella les opinions personals del periodista. L'informador ha d'interpretar els fets, però no plasmar la seva ideologia. Hi ha una varietat de tipologia de cròniques, les que fan els corresponsals a l'estranger, la crònica política, la taurina o la d'esports. Escoltem aquesta relacionada amb el València Club de Futbol. La cantera del València és una de les canteres que més jugadors trau a primera divisió, inclús han aconseguit una victòria en l'últim minut d'un canterano, que això va ser molt bonic, perquè al final jo crec que l'afició també es mereixia un regal així d'un canterano. Javi Guerra que ho intenta, continua Javi Guerra, dentro de l'àrea, Javi Guerra, gol! Javi Guerra, gol! El gol del València, el gol de l'esperança, el gol de la il·lusió, el gol de Javi Guerra! Pep
Pep, al llarg de la història, tu consideres que el València Club de Futbol ha apostat pels jugadors valencians? Jo crec que les circumstàncies són les que manen. O sea, a vegades la gent se pensa que per fer un gran equip pues se tenen que fitxar jugadors de més categoria, de més entitat que el que tenen en casa. Jo crec que el mirar a la cantera se mira solament quan el club professional està carent de recursos, no se mira per sistema, se mira simplement quan no n'hi ha diners per poder fitxar jugadors. Ara ens endinsem en el reportatge. En televisió no sol durar menys de 2 minuts en un informatiu, encara que en programes com a Informe Setmanal pot durar 10 minuts, 20 o més, depenent de la duració del programa o si està dedicat exclusivament a un tema. En formats documental pot durar 25 o inclús 50 minuts. El reportatge estàndard de televisió aprofundeix en els fets. El periodista li dona el seu toc personal tant en la presentació com en l'estructura que tria per a contar el que es posa. Ha d'incorporar diverses fonts i ha d'estar equilibrat, és a dir, el telespectador ha de percebre que el tema incorpora diversos punts de vista. Este gènere sí que permet la música extradiegètica, és a dir, que no ve de l'àudio gravat pel periodista, sinó que és de llibreria. La música ajuda al telespectador a fer més digerible este format i permet al periodista o editor del reportatge donar-li dinamisme i ritme. L'entrevista informativa és un altre dels gèneres que corresponen a la informació periodística. Es tracta d'un diàleg a 3 bandes, l'entrevistador, l'entrevistat i el telespectador, l'audiència. Per exemple, en campanya electoral, on els candidats dels partits són entrevistats en el plató dels informatius de les cadenes generalistes o autonòmiques. I ja, finalment, abordem un gènere periodístic de pura interpretació. És l'article d'opinió, on el periodista plasma clarament què pensa i opina sobre una temàtica que interessa als telespectadors. El format d'opinió com a tal va existir en televisió en una altra època, però ara es dona en la ràdio i en la premsa escrita, ja siga paper o digital. El problema sorgeix quan en algunes cadenes la pròpia selecció de les notícies constitueix ja una mirada subjectiva, d'opinió, del que és la realitat. Hi ha televisions que es posicionen políticament de forma tan clara que el propi presentador i l'escaleta de notícies és ja de per si una editorial. És a dir, marca clarament quina és la seva opinió i a quins interessos defèn. El telespectador, en estos casos, està indefens perquè no sap què és la realitat del que ha passat o l'opinió de la realitat d'eixa cadena. En Apunt, com a radiotelevisió pública, no existeix l'editorial com a tal. Sí que es dona en cadenes privades de ràdio i televisió i en la premsa escrita. El gènere opinió l'ofereixen els col·laboradors que participen en les tertúlies de ràdio i televisió cada dia. Però en esta redacció sí que es treballa en la resta de gèneres que hem vist, la notícia, la crònica, el reportatge i l'entrevista. En la nova radiotelevisió pública valenciana està integrada la redacció de televisió, ràdio web i xarxes socials. Es tracta d'una redacció especialitzada per a ser més operativa, que funciona per seccions temàtiques: societat, economia, internacional i nacional, política, cultura i esports. I això és tot. Esperem que us hagi agradat conèixer la radiotelevisió pública valenciana i com funciona la informació periodística. Us esperem en altres capítols d'esta sèrie. Fins prompte.